Jefferson ens dona una visió més tècnica de com vendre o de com exposar els nostres productes. Qualsevol d'aquests cursos de producte fa del Copart també són molt enriquidors perquè ajunten els estudiants amb els emprenedors, amb els ceramistes, fan una integració i te dona una visió més global de lo que és la ceràmica de la Bisbal i de com es treballa aquí, que no sempre és com ens la imaginem, sinó que hi ha moltes branques i entre tots som els que la formem, que és lo enriquidor. El packaging podem comunicar els valors de la marca Ceràmica de Bisbal i fer-los arribar amb els clients i els consumidors. Tenim un molt bon producte, tenim coses molt maques per donar. Moltes vegades queden difuminades o queden difoses en els punts de venda. Costa identificar les peces que són fetes aquí realment de les que no ho són. És una mica doncs, la feina que estem fent, no? De donar amb aquests productes un embolcall, els productes de la marca Ceràmica de Bisbal, que a més d'identificar-los en els punts de venda, doncs ens expliquin més coses sobre els artesans, sobre el territori, sobre la manera com estan fetes les peces i bueno, que ens ajudin a vendre els productes.